de la Fundació Pasqual Maragall, presidenta de la Fundació Pasqual Maragall, president del Parlament de Catalunya, alcalde de Barcelona, diputades, diputats, regidores i regidors, resta d'autoritats i sobretot també membres del patronat de la Fundació Pasqual Maragall. És un honor ser avui aquí en nom del president de la Generalitat, que avui no ha pogut assistir a aquesta trobada anual de la Fundació Pasqual Maragall i el lliurament del Premi Diana Garrigosa. Un acte que ens torna a recordar per què investiguem, per què col·laborem i per què persistim. Aquest espai simbolitza el millor del nostre ecosistema científic, el millor del nostre sistema acadèmic, el talent, el compromís i la voluntat compartida d'afrontar un dels grans reptes del nostre temps, l'Alzheimer. Un repte que no només és científic, com hem escoltat, sinó també un repte social i un repte humà. Catalunya és un país que ha cregut i creu fermament en la recerca i de fet ho demostrem cada dia, des dels laboratoris on s'exploren els fonaments més essencials de la biologia fins als centres de recerca i centres tecnològics que transformen aquest coneixement en solucions aplicades per millorar la vida de les persones. La recerca bàsica i aplicada no són ni han de ser mons que estiguin separats. Són parts d'aquest mateix ecosistema que només pot avançar quan es treballa de forma connectada, de forma cooperativa i de forma que estigui alineada. Sense la primera part de la recerca bàsica, no hi hauria aquestes preguntes. I sense la segona part no hi hauria un impacte, no hi hauria aquesta solució real per a una malaltia com l'Alzheimer. I si hi ha un camp on aquesta continuïtat és fonamental, és precisament en el de les malalties neurodegeneratives. L'Alzheimer continua sent una de les principals causes de discapacitat i dependència a Europa i, per desgràcia, molts dels que estem aquí podem parlar d'un cas molt proper, d'un familiar amb la malaltia o d'una família que coneixem que està patint i ara mateix he de dir que estic parlant, de fet, en primera persona. Avui sabem que és una malaltia molt complexa, hem escoltat els científics, hem escoltat també a l'Arcadi, jo no he tingut temps d'escoltar tot el Parlament, però sé que ha fet esment segurament a la gran complexitat i l'abordatge multifactorial que hem de fer en aquesta patologia. Sabem que s'inicia dècades abans d'aquests primers símptomes o simptomatologia clínica i que requereix aproximacions multidisciplinàries, genòmica, neuroimatge, biomarcadors, intel·ligència artificial, assajos clínics, tornar a iterar, tornar a provar, intervencions psicosocials. I tots aquests avenços són possibles gràcies a la recerca sostinguda i al treball en xarxa. I aquí és on la Fundació Pasqual Maragall ha fet i està fent i farà encara més una feina que és certament extraordinària. El títol d'avui de la taula, 100.000 raons per continuar investigant, és de fet aquesta manera d'entendre la recerca amb una responsabilitat compartida entre institucions, que també deia el senyor Àngel Font, famílies, cuidadors i societat, i també l'entorn de la política. Des del Govern de Catalunya estem profundament alineats amb aquesta visió. Volem un sistema de coneixement que col·labori, que continuï compartint les dades, que generi oportunitats i que sigui permeable al món que ens envolta. Un sistema que treballa amb les fundacions, amb les universitats, amb les empreses, amb els hospitals i amb les administracions locals. Només així avancem cap a una societat que no deixa ningú enrere. Des del Govern de Catalunya continuarem impulsant un ecosistema de recerca potent, coordinat i compromès amb la salut i el benestar de la ciutadania. Perquè, com també s'ha dit, només amb ciència i només des del treball col·lectiu podrem assolir allò que tots en aquesta sala estem desitjant. Un futur on l'Alzheimer sigui prevenible, on l'Alzheimer sigui tractable i algun dia, jo espero molt aviat, pugui ser superat. Moltíssimes gràcies.